Milions de persones volen tenir una convivència tranquil·la i que se'ls respectin i garanteixin els seus drets i llibertats. I en bona part és responsabilitat de tots vostès aconseguir-ho. Avui podrem dir 25 Central, 26 Catalunya. Avui a porta està a la gent 16283, que ja no està a la porta, Gallà 410, que estarà a la zona UA, els agents 10226 i 16049. Tanta gent que ens hagi volgut acompanyar en aquest dia i en aquest fet tan extraordinari. Jo el que vull és que brindem per l'èxit, que segur que tindrà el desplegament dels Mossos i les Mosses en les nostres contrades, que de segur, com ha dit la directora, que tindrem dificultats, que tindrem problemes, però que per fi hem implantat un model de policia, un model de seguretat que és el propi del nostre país, que per fi tenim el que tots desitjàvem. Tenim els Mossos, Cambrils, al Camp de Tarragona, a la nostra comarca. Molta sort. Molt bé, gràcies.